preguntarà ara mateix, no sé si ens ho permetrà, Luis Pérez Miró, un dels vocals de l'Associació Paleontològica Alcoyana i Surus, perquè falta encara una última conferència per a assistir a este proper cap de setmana. Però com està anant este, este nou aniversari? Pues perfecte, perfecte, perquè s'han superat eh, pràcticament tots els objectius que teníem i s'ha millorat el eh, de l'any passat. Tant en assistència en públic, a totes les conferències que pràcticament s'han duplicat. En la fira van anar de cine, van canviar d'ubicació, com ja sabeu, vam estar en el centre comercial i s'ha donat el cas que no es va duplicar, es va multiplicar per, per molt. I va haver un èxit prou... Molt bo, molt bo. De públic, de Esteu preguntant-se el per què? Bueno, eh, el per què s'ho han preguntat, però crec que la resposta està clara. Eh, és un tema que cada volta interessa més gent. Eh, els conferenciants que venen són gent molt, molt qualificada, en temes molt interessants, i a poc a poc la gent va donant-se compte que val la pena assistir a les conferències, vint de la fira, i també l'últim projecte que ens queda, que és la revista, pues, també a, vamos, a, a accedir a la revista. Podem preguntar ja per la revista o encara no? Sí, podem preguntar. <laughs> podem, no, la revista ja té, ja té un plaç fix de d'eixida. Eh, de, crec recordar que és el, el, segon cap de setmana de, de desembre que la presentarem en la Casa de la Cultura, o sigui que pràcticament sobre el 10 no sé exactament quin dia cau. O sigui sea, que, que la teneu acabada ja de fa temps, però esteu sí. a l'espera de si la tenim maquetar i falta portar la impremta i tal, ja. ja, tenim tots els problemes que teníem al al marge un poquet de, la, de la revista i ja estem un poquet, ja estem solucionats vamos. eh, uh, Inevitablement no es farà reflexe del que ha sigut la sèrie de conferències d'estany Això no sé si feu després de cara a la revista no? algun, algun apunte en estany és impossible Sí, eh? aquest any és impossible, és dir, farem una memòria de lo que van les activitats... Sí, de no la... de l'altre de l'any la... passat, clar. Efectivament, efectivament. Bueno, ja fer referència que Luis eh, ja ens ho ha dit, la última que queda com a conferència, ai, pena, penita, pena. Bueno... Perquè s'acaba. <laughs> o <laughs> tot el contrari, buf, ja s'acaba. Això és quasi com les festes o com les falles, que diuen que estem acabant l'última i estem ja pensant en les de l'any que ve. És a dir, que bé, sí, pena, penita, però ja estem en el cap quasi ficat en les de l'any que ve. Bé, sorgiran també a tres temes mitjançant els propis que els propis que assistixen a aquestes conferències com els propis conferenciants, no? Efectivament. Aquestes xerrades que són off the record, Eh, va, estic segura que valen su peso en oro. Pues que sí. Dir, quan venen, es crec que tots estem... In, quan ve un conferenciant, tots a recibir-lo, diguem, per estar una horeta o dos antes en l'ell, serrar i tornar-se'n quan se'n vagin també antes d'anar-se'n. Que sí, efectivament, els dinars que fem en ells, sopars el que fem en ells, molt interessant. Quines són les impressions que han tingut ells? Molt bones, que eh, molt bones. Mm, inclús molts d'ells ens han assegurat que vendran a la família particularment, a pegar a mireta com va ser el cas de l'última conferència que va vindre el professor Estet del projecte de Tapuerca que, ens va prometre que vendria perquè està molt interessant veure llaciments de, de que hi ha al coi el tema de la serreta, el Puig efectivament, és, a més, és que té un entorn que és molt, té moltes coses i a molta gent que està molt interessant tornar i per participar en altres temes mos han promès eh, eh, articles per a la pròxima revista i que la gent s'ha quedat molt, molt bé molt contenta, eh, en línies generals aleshores l'Associació Paleontològica i Surus, poquet a poquet o dins de les seues possibilitats també es fa esta... em perdonaràs que diga això o no, o a lo millor estàs... esteu ben d'acord no? també esteu formant part de l'intentar atraure a gent de forma turística no? Sí, sí, no, no, vamos, eh, descaradament, no faig cas... Turística, i... turística. Sí. Primer cultural, que sí, no aneu sí. per eixe tram, sí. no? Però... és a dir, motos, per exemple, un projecte que tenim aplaçat Plaçat dia, perquè és un tema un poc complicat, és intentar portar un turisme basant-se en l'entorn del coi, en la... en la geologia del coi, en la paleontologia que es dona en el coi i en, en l'entorn un poc arqueològic industrial que s'ha donat en el coi, és a dir, que això de mal tenim, eh? Aquest tema el tenim. Bueno, vamos a ello. A ello. A la. Qui ve este cap de setmana? Este cap de setmana venen dos conferenciants pel mateix tema. Són dos professors, dos llicenciats per la Universitat de València, en, de la Facultat de Biologia dos eh, uno és Francisco Javier Ruiz Sánchez és un vell conegut de l'associació perquè ha participat en molts projectes conjunts amb nosaltres, i són els que estan un poquet al càrrec, bueno, un poquet no, completament al càrrec de lo que és l'extracció de fòssils de la mina de lignite que hi ha al coi aquí a l'entrada del coi, entre el marge, diguem, entre el, que és la marge entre el coi i hi ha una mina de lignit antiga, imagina que això la gent no ho sabrà, i qui no ho sabrà estarà enterant-se, eh, en la qual s'han trobat molts restos del que són bàsicament micro, micromamífers. Dins la mina s'han trobat tres coses, s'han trobat fòssils de quixals de cavall, de rinoceronte, etc. Però, com, és, es, bàsicament, aquesta persona es dedica a aquest projecte, i venen tots els anys. I després també ens acompanyarà don Francisco de Borja Cascales, també de la Universitat de València, i els dos ens parlaran d'un tema que és lo el a través de la flora del paleozoico, esa gran desconocida. Bien, després del dia següent, el diumenge, farem una excursioneta en els dos a un llaciment que hi ha propet del coi, un llaciment de canyes fòssils, que està basat, calculat, en aproximadament entre 5 milions d'anys d'antiguitat, i mos explicarà un poquetet de què va el tema. Com si fos la conferència i després la visió pràctica exactament, de la mateixa, exactament, no? Exactament, sí. Què és això del paleozoico, eh, que és una gran desconeguda? <laughs> sí. Estem parlant de flora, flora parlant el que, de albres, de sí, floretes? Sí, estem parlant de... No, no, floretes, no, floretes són molt més tardies. Dir, que les flors que avui dia comptem com amb els que coneixem diuen que són les últimes arribades al planeta Terra del que es diu el món vegetal. Estem parlant de les primeres plantes que apareixen sobre la terra sobre la capa de la Terra... La que estic, no parlant, vai. estic, parlant, no, estic parlant de la part, eh, diguem, sòlida de la Terra, perquè en el mar ja existia vegetació,